Jeremy Alcoba està veient afectada la seva temporada a causa de la crisi provocada pel coronavirus. El pilot jesusenc havia donat el salt enguany al Mundial de Moto3 en l'equip italià del Comerlin Gresini i havia fet una actuació espectacular a la primera prova del certamen, disputada a Qatar, a on va ser setè. Ell i la resta de pilots estan pendents de veure si es confirmen les previsions més optimistes i el certamen mundialista torna a l'agost en la cursa del circuit de Brno, Txèquia. Si això succeeix, també es podrien reubicar algunes cites suspeses fins ara com són Jerez, Catalunya, Le Mans o Alemanya. Pel contrari, les previsions més pessimistes apunten a que este 2020 no hi hauria mundial i s'hauria d'esperar fins al 2021. A l'espera de veure què passa, Jeremy es troba a casa passant el confinament i mantenint la forma física. Són molts de dies dins de casa, nosaltres per sort tenim una mica de descampat per estirar les cames i practicar una mica de deport. I res, ara m'he aficionat una mica al bàsquet, que tenim una canasta, i a veure com acabem el confinament, que crec que em faré bo i tot. I no res, fem els pilots, estic veient, i jo, per exemple, estic fent molt de rodillo, de bicicleta. Quan acabe la quarantena crec que el llançaré de l'avorrit que el tinc. I després pues, estem fent una mica de tema... poc material de casa o casolà. Jo en este cas tinc aquí unes petites... no res, tinc unes petites mancuernes de pocs quilos, un rodillo i poc més. I després tot material físic, o sigui flexions i coses així, i abdominals. I més que res servirà per mantenir la preparació física. Tot i que de moment no es veu la llum al final del túnel, Jeremy i la resta de pilots estaran a punt per a quan els permetin seguir fent el que més els agrada.